són alguns dels millors moments dels 5 anys del Territori en Dansa, el certamen amb què el Centre Cívic Teixonera vol apropar el ball contemporani al barri. Les imatges es barregen amb il·lustracions i escopça així l'essència del festival, innovar i fusionar diferents estils. Com nosaltres prenem la dansa des del punt de vista de la fusió i de els nous estils, les noves tecnologies, hem pensat que seria interessant barrejar una mica entre il·lustració, dibuix i fotografia. La fotògrafa Judit Rodríguez ha fet el reportatge gràfic de la majoria de les edicions del Territori en Dansa. Ella s'ha encarregat de la selecció de les imatges. L'objectiu era no només recopilar les millors instantànies, sinó també aquelles que expliquessin diferents aspectes del certamen. No m'agraden gaire les fotos mogudes, llavors és tot com capturar el moment precís en el que s'està fent un salt, un gir, o bueno, fotos expressives de dansa. Aquestes fotografies són les que han inspirat l'il·lustrador Javi Gar per fer els 8 dibuixos que les acompanyen. He intentat buscar aquells elements que a mi m'han cridat l'atenció i, com que estava fent referent fotogràfic, intentar introduir algun gag, algun gest que el fes més com personal meu. No? El Territori en Dansa es va posar en marxa el 2012 per substituir el cicle de flamenc del Centre Cívic Teixonera amb la voluntat de mostrar les noves tendències en el món de la dansa. També de convertir l'equipament en un referent que, de fet, ofereix residències per a grups de ballarins perquè puguin practicar.